Acaba de néixer un nou infant. Cada vegada que una persona neix, el país guanya un habitant. Però el nombre d'habitants dels països no només depèn dels naixements i de les defuncions. Hi ha d'altres factors a part d'aquest. No tots els habitants viuen on han nascut. Benvinguts al capítol d'avui. Vostès viuen en un país on es mor més gent que no pas en neix. Avui parlarem dels reptes demogràfics en l'actualitat. Ens preguntarem com és possible que el nombre d'habitants d'aquest país es mantingui més o menys estable tenint una taxa de natalitat tan baixa. I encara més, com és possible que haguem passat en tan sols un segle de 2 milions i escaig a 6 milions d'habitants? Avui parlarem d'un dels fenòmens que fa possible que els països perdin i guanyin habitants. No és l'únic, però és molt important. Estem parlant de les migracions. Per no perdre habitants, un país hauria de tenir el mateix número de naixements que de morts. És a dir, un país hauria de tenir una taxa de natalitat i una taxa de mortalitat idèntiques. Aquestes taxes són el nombre d'habitants que es moren o neixen per cada 1.000 habitants. Per exemple, en el cas català, la nostra taxa de natalitat és de l'11,4 per 1.000. Al món intervenen altres factors a més del nombre de naixements i de morts. Hi ha dues maneres de mirar-se al món. Aquesta o aquesta, on les migracions es tenen en compte. Les migracions fan possible que països amb pocs habitants s'omplin de repent amb nouvinguts. De la mateixa manera, les migracions fan possible que hi hagi països que perdin població d'una manera dràstica en poc temps. No només els naixements i les defuncions dins un mateix país marquen el seu nombre d'habitants. Els moviments migratoris també influeixen en el creixement natural positiu, cada vegada més habitants, o en el creixement natural negatiu, cada vegada menys habitants, que té un país. Els moviments migratoris són tan antics com la humanitat. La gent, de sempre, ha viatjat a través del planeta travessant fronteres i arribant a nous espais. Hi ha diversos tipus de moviments migratoris. Un d'ells és el degut a conflictes bèl·lics, com les invasions que han sofert els pobles a través de la història. A través d'exèrcits, els romans van arribar a conquerir i dominar gran part d'Europa, i els nous habitants van dur amb ells la seva llengua. Els moviments migratoris poden implicar l'expansió de cultures, llengües i religions. També tenim el cas català. Catalunya, País Valencià, ses Illes, l'Alguer i la Catalunya Nord comparteixen llengua gràcies a un moviment migratori. El moviment migratori que ha marcat més Occident ha estat la migració europea cap a l'Amèrica. Els anglosaxons van anar a l'Amèrica del Nord i els llatins van anar a l'Amèrica del Sud. Però l'acció bèl·lica no és l'única causa del moviment migratori. Efectivament, no només la guerra ha provocat que la gent emigrés en massa. Hi ha hagut altres factors que també han contribuït molt al fenomen. Són els factors que veurem a continuació. La fam, la pobresa o la repressió política també han obligat a la gent a marxar del seu país. La fam i la pobresa també han obligat grans masses de població a emigrar. Actualment, la majoria de moviments migratoris es deuen a aquest factor, la pobresa. La gent es trasllada dels països pobres als països rics, busquen feina, aliments i seguretat. S'ha dit que el moviment és del sud cap al nord, del sud d'Amèrica al nord d'Amèrica,
del sud de la Mediterrània al nord de la Mediterrània. La fam és la raó principal del moviment migratori. Però n'hi ha més. Hi ha migracions degudes a causes polítiques. Gent que ha de marxar del seu país perquè hi són perseguits. La raça, la ideologia o la religió pot provocar viure perseguit en un propi país. Aleshores només queda una opció: marxar o morir. Hi ha gent que migra no perquè té gana, és gent que migra perquè té por. Una de les conseqüències de les emigracions és que s'hi redueix el nombre d'habitants joves. Són les capes més actives de la població les que es veuen capaces d'emigrar a altres països. Aquest és un dels perills d'aquest fenomen, que en els països d'on parteixen els emigrants només hi restin les persones grans, les persones que no es veuen capaces de marxar del país en busca d'un millor futur. Una altra conseqüència de la immigració és aquesta: l'immigrant no sempre és ben rebut. Després de fer quilòmetres de fugida, l'immigrant es pot trobar amb aquestes benvingudes. Els fenòmens massius d'immigració poden provocar el racisme, l'odi a l'estranger. La millor manera de combatre les exclusions socials és combatent el racisme i potenciant les polítiques d'integració social. Les societats sanes i fortes són les capaces d'integrar els nouvinguts. Polítiques que permetin societats plurals i a la vegada cohesionades. En barris com aquests, cada vegada hi ha més escoles que tenen nens de diferents orígens i nacionalitats. Aules on es parlen multitud d'idiomes i es veuen multituds de races. Restaurants amb cuines de tot el món. És en barris com aquests que les polítiques d'integració demostren la seva validesa. Si els habitants dels països receptors i els habitants dels països d'origen adopten actituds positives, els resultats poden ser excel·lents. No seríem 6 milions. Tampoc seríem de la manera que som. Sí, la meitat dels catalans tenim el nostre origen fora de les fronteres. I en la majoria dels casos som gent que ha vingut d'Espanya. Ha estat un moviment tan massiu que només el podrem entendre si el dividim per etapes. Perquè nosaltres no vam venir tots alhora, ni tampoc vam venir tots del mateix lloc. Anys 20. El primer gran boom migratori a Catalunya es va produir durant els anys 20. La celebració de l'Exposició Internacional a Barcelona l'any 29 va suposar la necessitat de mà d'obra. Hi havia molta feina a fer. Van arribar gran quantitat de persones provinents de pobles i poblets de l'estat espanyol. Als anys 20, una gran quantitat de gent provinent de Múrcia van venir buscant això. Feina. Als anys 20 hi havia feina, i per això Catalunya va ser un país receptor d'immigrants. La possibilitat de millorar les condicions de vida que tenen en els seus llocs d'origen és el que mou les persones a traslladar-se. Però 20 anys després, les màquines ja no eren industrials. Eren unes altres màquines les dominants. Eren les màquines de guerra que, en comptes de treure, van expulsar a habitants. Poques vegades aquest país ha vist marxar tanta gent. Milers i milers de persones travessant els Pirineus. Franco havia guanyat la Guerra Civil. Gana, por i repressió política van fer fugir a la gent. La quantitat de gent que va marxar va ser de 100.000. Ha estat el moviment de migració més important que ha viscut Catalunya. Catalunya, aquells anys, perdia habitants. La gent emigrava. Dècades després, Catalunya ja no perdia habitants. Ara en tornava a guanyar. El boom econòmic es va tornar a viure. Entre 1950 i 1975, l'economia va créixer espectacularment. Tornava a haver-hi feina. Les empreses de construcció no paraven de créixer. Les fàbriques necessitaven obrers. Les ciutats creixien i creixien.
Feien falta taxistes. La indústria necessitava obrers. 30 anys després, doncs, el fenomen es torna a repetir, i aquesta vegada amb un volum molt més gran. El 1960 la població era de 3.900.000 persones. En pocs anys van arribar-ne 1,5 milions. Va ser, doncs, una arribada en massa. Milers i milers de persones arribaven setmanalment a la capital. La comunitat andalusa va ser la més nombrosa, però també van arribar aragonesos, extremenys i gallecs. Molts van arribar amb tren. El sevillano es va fer famós. Setmanalment portava milers d'andalusos a Catalunya. La segona onada immigratòria que va viure Catalunya va ser immensa. Però no tothom va arribar amb tren. Va haver-hi immigrants que van arribar a Catalunya caminant. Més de 500 quilòmetres caminant. Prados Garriga, Prat Garriga, Prenyanosa Carbonell, Priego Luicena, Prieto Regueura, Puig Espanyol, Pérez Borràs, Pérez Anglada, Papiol Rivera, Peinado Cabré, Pedrosa Barraona, Payo Quintà, Mur López, Monte Mombau, López Serra, Murta Jiménez. Són molts els ciutadans que tenen cognoms catalans i castellans barrejats. És molta la gent que té els orígens dins i fora del país. Són molts els catalans fills de la barreja, com l'havanera. L'havanera és la música que els catalans van portar al tornar de Cuba. Quan un indiano tornava de l'illa del Carib, plantava una palmera davant de casa per demostrar que enyora l'illa i per demostrar que hi havia prosperat. És cert que Catalunya és, bàsicament, un país d'acollida, però també és cert que hi ha hagut gent que ha hagut de marxar d'aquest país. A Catalunya també hi ha hagut emigrants, com per exemple els indianos. Els indianos són els catalans que van marxar a Cuba des de finals del segle XVIII fins a la fi del segle XIX. Allà hi buscaven les fortunes que aquí no trobaven. Alguns les aconseguien, d'altres no. Però tots tornaven amb una cosa, les havaneres. A Cuba van anar-hi, també, molts habitants de la resta d'Espanya. Ara centrarem el nostre estudi en els moviments migratoris que ha viscut l'estat espanyol. Espanya, a diferència d'ara, ha estat un país d'emigrants durant gairebé 100 anys. Des de finals del segle XIX fins als anys 70, els espanyols van emigrar. 100 anys emigrant. Bàsicament, ho van fer a dues zones, l'Amèrica Llatina i l'Europa Occidental. Els últims 30 anys representen el període de pau més llarg que ha viscut Espanya en els últims segles. Això vol dir que abans l'estat espanyol era un estat en guerra contínua. No és estrany, doncs, que molta gent optés per marxar. La vida, a fora, prometia més. Igual que al segle XIX, durant la postguerra i anys posteriors va passar el mateix. Els espanyols emigraven. Aquest cop, però, el destí va ser un altre, Europa. No eren famílies que marxaven. Generalment eren homes sols. S'estaven un temps estalviant i enviant diners a casa. França, Alemanya i Suïssa van ser països receptors d'espanyols. A París hi ha un barri benestant que es deia el barri dels espanyols perquè la majoria de les serventes i altres treballadors del servei domèstic eren d'origen espanyol. L'estat ha patit, però, un altre tipus de moviment migratori, l'interior. En aquests pobles tothom ha emigrat. No hi queda ningú. La proliferació de pobles abandonats ha estat una constant durant l'últim segle. Durant els últims 100 anys la gent ha anat abandonant els pobles. Cada vegada més la gent s'ha traslladat a viure a ciutat. Aquesta és la migració interna. Aquesta és la característica dels moviments interiors. La gent ha passat de viure als pobles a viure a la ciutat. En el cas de l'estat espanyol,
Hi ha hagut dues ciutats que han crescut d'una manera desbordant durant aquest segle, Bilbao i Barcelona. La gent de poble i a vegades pobles sencers s'han traslladat a viure en aquestes dues ciutats. La indústria atreia el pagès. Passaven de la vida al camp a la vida a la ciutat. El moviment migratori, doncs, és de camp a ciutat. Això ara ja no passa. A Catalunya ja no hi ha immigrants que arribin de la resta d'Espanya. El flux Espanya-Catalunya s'ha aturat. En aquesta estació ja no hi arriba el sevillano. El fenomen, si de cas, és el contrari. Nombrosos immigrants retornen als seus llocs d'origen. Andalusia, Extremadura i Galícia han vist retornar ciutadans que han viscut 30 anys a Catalunya. Ara, de grans i jubilats, alguns retornen a la seva terra. Els immigrants ara venen de més lluny. El nostre país s'ha tornat a convertir en un país receptor d'immigrants. En aquesta ocasió, però, els països d'origen són molt més llunyans. El Magreb, l'Àfrica, els països de l'Est i Sud-amèrica són els principals. En els països emissors, les polítiques d'ajuda al desenvolupament pot frenar la seva pèrdua d'habitants. En els països receptors, les polítiques d'integració i cohesió social tindran cada vegada més importància. Les migracions, doncs, són passat, present i futur de les nostres societats. Acabarem el capítol des d'aquesta estació de França. Com hem vist, per aquí van arribar molts dels nous catalans. Per aquí van arribar buscant feina i noves oportunitats. I per aquí o per altres bandes aniran arribant nous immigrants. Les societats tindran èxit si són capaces d'integrar aquests nouvinguts. El fenomen de la immigració és el present i el futur. I el fenomen de la convivència també. I res més a dir, esperem trobar-nos al capítol següent. En aquesta unitat, hem vist que no només els naixements afecten el nombre d'habitants d'un país. Hem vist que els moviments migratoris també s'han de tenir en compte i que tenen fortes repercussions tant als països d'origen com als països receptors. No tots els nens acaben visquent on han nascut. N'hi ha que tard o d'hora s'hauran de desplaçar. Per tant, què hem de fer per calcular si un país perd o guanya habitants? La resposta correcta és la 2. En els primers minuts del capítol, hem explicat que les emigracions són tan antigues com la humanitat. N'hi ha des de sempre. I també hem vist algunes de les causes de les migracions. Una de les més importants és la pobresa. Però, atenció, la pregunta és aquesta. Podríeu acabar d'omplir les causes per les quals es produeixen moviments de població? Invasió bèl·lica i repressió política també són causa de moviments migratoris. A part de les causes, també hem apuntat algunes de les conseqüències dels moviments de població. Si heu estat atents, no us serà difícil respondre a la següent pregunta. Quina d'aquestes frases és correcta i quina és incorrecta? La resposta correcta és la 1. Són els joves els que generalment emigren i, per tant, abandonen els seus països d'origen. Després hem vist que les societats més ben preparades per afrontar el repte de les migracions són aquelles que són capaces d'integrar els nouvinguts. Aquelles societats que poden transmetre valors universals als seus ciutadans independentment del seu origen. Un dels reptes del futur serà precisament la lluita contra la pobresa i la integració dels nouvinguts als països rics. Altres vegades ja s'ha fet. La història de Catalunya n'és un exemple. En el capítol d'avui hem vist les diferents onades migratòries que ha viscut el nostre país i ens hem adonat que no seríem de la manera que som sense l'existència de la migració. Nosaltres hem explicat breument la història dels emigrants.
Hem vist que no s'ha produït de cop, sinó per etapes. Atenció, podríeu dir quan es va produir la primera gran onada migratòria? La resposta correcta és la 2. Als anys 20, molta gent va arribar a Catalunya buscant feina. La segona gran onada es va produir als anys 60. Després del parèntesi de la guerra, el desenvolupament econòmic va tornar a treure gent de la resta de l'Estat. Atenció, ara la pregunta és aquesta. Sabríeu dir quina és la xifra aproximada de gent que va arribar durant aquesta dècada? Durant els anys 60 van arribar a Catalunya 1,5 milió de nous ciutadans. Aquesta va ser una arribada massiva. Aquest fenomen ha produït que Catalunya hagi canviat la seva cara. Sense els emigrants no seríem com som, ni tampoc seríem 6 milions. Però a Catalunya no tot han estat fenòmens d'arribada. També s'han produït moviments de sortida. A primers del segle XX va haver-hi la migració a Cuba dels indianos, gent que buscava fortuna a l'illa. Però el moviment emigratori més important va ser, sens dubte, l'exili provocat per la Guerra Civil. Sabríeu dir la xifra aproximada de catalans que van haver de fugir del país? La resposta correcta és la 3. Fins a 100.000 catalans van haver de fugir de la guerra. Després hem vist el fenomen de la migració a l'estat espanyol. Durant molts anys, Espanya ha estat un país d'immigrants. Cuba i Amèrica Llatina han estat un destí preferent. Però sabríeu dir on més han emigrat els espanyols durant anys? Europa Occidental és un dels destins de la migració espanyola. En aquest capítol hem vist que els moviments migratoris també es donen a l'interior dels estats. No tota la migració és a l'estranger. Podríeu dir quina és la direcció d'aquest moviment migratori intern? Del camp a la ciutat és la resposta correcta. Com també és cert que els espanyols ara ja no emigren. Després de segles de marxar a l'estranger, ara és un país d'acollida. Per primera vegada a la seva història haurà d'afrontar els reptes de la immigració, com Catalunya ha fet durant el segle XX.